A Bahia Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Tota història no comença en fets heroics. La productora audiovisual Grup Plataforma Pro, amb Pilar Santiago i Josep Pérez al capdavant, ha presentat al Mas de Barberans Trenant la Història, un documental dedicat al municipi. El documental ha estat subvencionat per la Diputació de Tarragona i és una prova pilot per a fer més documentals sobre les poblacions de l'Ebre. Així ho ha explicat l'alcalde del Mas de Barberans, Josep Lleixà. La meva preocupació inicial era el cost que podria tindre aquest documental. Em van comentar que podia estar subvencionat per Diputació de Tarragona. Va ser quan vam posar fil a l'agulla i el vam tirar endavant. La veritat és que la intenció d'ells és fer encabat una sèrie de documentals en què puguen entrar a totes les terres de l'Ebre, i aquest primer documental, el Mas de Barberans, va ser la prova pilot. I tant, estem contents amb el resultat del documental i pensem que és una molt bona eina també per a donar a conèixer els nostres pobles, per a donar a conèixer el nostre territori, i invitar tota aquella gent que no ens coneixen a que vinguin a conèixer, i la gent que ja són d'aquí, pues també una invitació a que es queden i deixen el seu potencial aquí al territori. Tant Pérez com Santiago són fills adoptius del territori, que ja consideren casa seva. Tot i això, amb una visió més externa, consideren que les Terres de l'Ebre tenen molt a oferir, tant a nivell paisatgístic com per la qualitat de les persones. Com ha explicat Josep Pérez, l'objectiu és donar el valor que li pertoca al territori. Coneixem el territori perquè vam vindre a viure aquí ja fa 12 anys. Som uns enamorats de l'espai que ens han trobat, de la gent i de les possibilitats i opcions que teníem. A nosaltres ens va sorprendre, però la gent aquí està tan acostumada que no li dona cap mena de valor. I per nosaltres el tenia. Vam anar ficant-nos una miqueta més i vam veure que hi havia molta més cosa que oferir. I vam pensar que això s'havia d'ensenyar fora, que no només fora, sinó inclús la gent d'aquí. El vicepresident de la Diputació de Tarragona, Enric Adell, ha assistit a l'acte i ha volgut remarcar el nivell i la qualitat de la productora que ha realitzat el documental.